Des de l'antiga fàbrica Estrella Damm, disposats a viure una altra nit especial, perquè torna 105 Confidencial de RAC 105. Avui Projecte Mut, la banda eivissenca, presenten en exclusiva el seu nou àlbum La vida rima, davant els oients de RAC 105. Amor és la resposta que sovint costa respondre. Molt més que una paraula, és emoció i vol voluntat. Des de quina perspectiva publiqueu aquest La vida rima després de celebrar la banda el seu desè aniversari? Bueno, en la perspectiva de molta il·lusió i sobretot de renovar el repertori, de donar a la gent més temes i que vagin disfrutant del que anem fent, que d'això es tracta, no? No vull ser un sant, ho sento de pa, que sopes dins el teu amor. El que vull és tastar el sucre del teu tacte. Sonen aquestes cançons noves en directe? Pues en els discs ja sonen més potents de lo que veníem fent habitualment i en directe sonen més potents que en els discs, o sigui que és una mica lo que nosaltres buscàvem i la veritat és que m'ho sorprenen altres mateixos, encara de fet la gira acaba d'arrencar i estem com agafant-los i espès les cançons perquè són denses i són potents. El que vull és tastar.